Són dos temes que efectivament estan ahí pendents des de l'inici de la legislatura, fins i tot des d'abans de l'inici de la nostra legislatura estava el plantejament de la reforma del Jaume I, que no estava per a poder utilitzar-lo en condicions normals, i per una altra banda l'escola d'adults ja fa molt de temps que estava demanant també una revisió de les seues instal·lacions perquè té molta demanda, està donant servei a molta gent i no té espai suficient. I pensem sincerament que pot donar molt de xoc, tant per al teatre escolar com per a les associacions o per a fer conferències, i és una reforma que entenem que mereix la pena i que va donar molt de xoc. En realitat, aquesta legislatura estem treballant i molt en els barris que més ho necessiten, en el Raval i en el Carrascalet. En el Raval s'ha fet la biblioteca que va eixir en els pressupostos participatius en el primer any, està treballant-se molt seriosament en el projecte de Riu i en la col·laboració de Fisabio, en estudis serios que estan fent i que creguem que donaran molt bon resultat en els propis habitants del barri del Raval, que estan implicant-se molt, i en el Carrascalet, per una altra banda, està treballant-se molt seriosament a partir del centre social que hi ha, i que també està duent un treball d'integració, de fer un treball d'un equip motor que fem propostes que estem assumint i que volem dur endavant i que començaran a materialitzar-se també en uns mesos. I finalment, en el cine d'estiu, que estava fent-se abans ja, el que hem fet ha sigut traure també pel·lícules als dos. Per una banda, una al Raval i una altra al Carrascalet i les altres ja al centre del poble. Les nits de la Xopera ha sigut un èxit verdaderament, ja du 3 anys en este, cada any hem ampliat una actuació més, el primer any 2, el segon 3, enguany 4. Eixa permanència està fent que la gent s'acostumi a que això està ahí el mes de juliol, els divendres de juliol, i està notant-se i prou en l'afluència. És un lloc preciós i els concerts allí queden molt bonics. Sincerament era una necessitat que ja fa anys que els clubs esportius venen demanant-ho, que la veritat és que està donant molts problemes i s'ha retardat molt més del que nosaltres havíem volgut, però que esperem que comenci a ser una realitat en molt poc de temps. Crec que va anotar-se només que se posa en marxa en la que la utilització era molt demandada i molt necessària. Des de la regidoria d'esports, si alguna cosa tenim, són clubs de tot tipus, i això se nota a l'hora de la participació de la gent en fer esport i a l'hora de la resposta que aquesta gent ens demana a la regidoria. S'ha canviat la gespa del camp de futbol del poliesportiu, que era imprescindible ja, perquè estava molt cascada la que tenia després de tants anys d'utilització i d'una utilització tan intensa com la que li se fa. S'ha fet un altre vestidor en l'estadi, i estan reparant-se coses que durant algun temps no havien tingut l'atenció que mereixien i estaven en un estat que ja era imprescindible afrontar-les.